El Mollet Hub ha presentat la programació del quart semestre del curs. Una de les novetats són els tallers per treballar aspectes com la competència emprenedora, el valor de marca, tècniques de venda, estratègies d'atenció al client o la gestió interna, entre d'altres. Es tracta d'unes formacions que també volen posar l'accent en la digitalització. Per això es faran sessions relacionades amb l'aplicació de la intel·ligència artificial a les xarxes socials que se sumaran a altres ja existents, com les de ciberseguretat. El 75% d'aquests tallers es faran de manera presencial, tot i que també hi haurà formacions en línia.